Vols inscriure't a la borsa de treball del Servei Local d'Ocupació de Sant Feliu de Llobregat? Ara ja ho pots fer a través d'internet. Entra al web municipal santfeliu.cat i cerca el tràmit a l'apartat Vull treballar d'Empresa i Comerç. En aquesta pantalla se t'indica que hauràs d'introduir les teves dades personals i laborals i que hauràs de tenir el teu currículum preparat per inserir-lo. Per a iniciar el tràmit, cal que marquis la casella de protecció de dades personals. Necessitaràs identificar-te amb un certificat digital o amb l'IDCAT mòbil. En aquest últim cas, marcaràs la casella Vàlid. Cal seguir les passes per a verificar la teva identitat. Revisa que el teu número de DNI o NIE sigui correcte i confirma les teves dades de contacte, telèfon, correu electrònic i adreça postal. Indica com vols rebre notificacions sobre aquest tràmit. En cas de triar la notificació per correu electrònic, hauràs d'haver introduït la teva adreça en l'apartat anterior i marcar també la casella amb l'acceptació de les condicions del servei. El sistema t'indica que no estàs inscrit o inscrit a la borsa i, a continuació, et demana les dades sobre la teva situació i trajectòria laboral. Els camps marcats amb asterisc són obligatoris. Tot i així, et recomanem que indiquis tota la informació possible per tenir una visió acurada del teu perfil professional. La data de naixement i nacionalitat. La situació socioeconòmica, si estàs a l'atur, si cobres una prestació i si tens algun tipus de discapacitat. El nivell formatiu i la formació complementària, així com els carnets professionals. Per cada informació que introdueixis, pensa a fer clic en Afegir. Les experiències més importants de la teva vida laboral, només amb el titular professional. Les competències digitals, és a dir, els noms dels programes informàtics que saps fer servir, fent una entrada per cada programa. Les competències lingüístiques, o sigui, els idiomes que utilitzes i el nivell escrit i parlat. I els llocs de treball que t'agradaria ocupar, com a mínim un. En la pantalla següent, caldrà que adjuntis un currículum en format PDF o Word. Seguidament veuràs el formulari emplenat amb les teves dades, per si vols fer alguna modificació. Comprova que la informació sigui correcta i signa'l. Finalment, rebràs la notificació de la teva inscripció. El personal d'orientació del Servei Local d'Ocupació revisarà la informació enviada i et contactarà si necessita més dades. Un cop validada la teva inscripció, passes a formar part de la borsa i podràs inscriure't a les ofertes de treball, entre altres. Si vols, podràs assistir a una sessió informativa sobre els diferents programes i serveis als quals et dona accés la teva inscripció. Si més endavant has d'actualitzar les dades o renovar la teva inscripció, podràs utilitzar aquest mateix tràmit. Si necessites més informació, escriu-nos a slo@santfeliu.cat o truca'ns al 93 685 07 83.